Creator Spiritus, mentes
Seieu i cobriu-vos. És oberta la sessió. Té la paraula el secretari general de la Universitat, Jaume I. Lector magnífic de la Universitat Jaume I, molt honorable senyor president de la Generalitat Valenciana, excel·lentíssima senyora alcaldessa de l'Ajuntament de Castelló, rectors magnífics de les universitats valencianes, excel·lentíssim senyor president del Consell Social, rector honorari, autoritats, comunitat universitària, senyores i senyors, com en cada solemne acte d'obertura del curs acadèmic, presentaré a continuació un breu resum de la memòria del curs anterior, que ofereix una versió integrada i global de l'activitat desenvolupada en la universitat. Inaugurarem el curs acadèmic el dia 25 de setembre, curs en què hem commemorat el 25è aniversari de la nostra universitat, donant a terme, amb aquest motiu, nombroses activitats, entre les quals destaca la inauguració de la Galeria Fotogràfica de Doctores i Doctors Honoris Causa, medalles i rectors de la universitat. El claustre universitari es va reunir en dues sessions ordinàries, als mesos de novembre i juny, i la representació de l'estudiantat el va renovar el mateix en les eleccions del 20 d'abril. Consegüentment, s'ha renovat també el Consell de l'Estudiantat, del qual resulta elegit president l'estudiant Jorge Ribes Vicente. Aquest òrgan representa les 14.576 persones que en aquest curs acadèmic es van matricular en estudis de reglats de la nostra universitat i de les quals i a les quals s'han d'unir els 248 estudiants d'universitats estrangeres que van vindre pels programes de mobilitat. Cal remarcar que en aquests programes de mobilitat també han participat 318 estudiants de la Universitat Jaume I. De les persones matriculades, 12.003 ho feren en els 31 estudis de grau que vam oferir, als quals es van incorporar 2.757 estudiants de primer curs. De totes les persones matriculades, quasi un 20% eren de fora de la província de Castelló. Així mateix s'han titulat en els graus i llicenciatures un total de 1.843 estudiants. Quan al postgrau es van oferir 45 màsters oficials, 11 dels quals eren interuniversitaris, amb 1.315 alumnes matriculats. Es van expedir 706 títols de màster. En aquell sentit, l'any 2016 s'ha renovat l'acreditació de 7 títols de màster i s'han implantat 6 títols nous, entre ells un Erasmus Mundus en robòtica avançada i, a més, el màster en disseny i fabricació obtingut al segell europeu de qualitat Eurace dins del programa Acredita Plus de la NECA. Així mateix, l'Escola de Doctorat va oferir 19 programes de doctorat en tots els camps del coneixement, els quals van ser cursats per 1.258 alumnes. El 22% eren estudiants internacionals i el 70% estudiants a temps complet. Es van expedir 178 títols de doctorat. Com a dada, des de la seva creació i fins ara, la Universitat Jaume I ha expedit un total de 33.282 títols de primer i segon cicle i grau, 4.833 títols de màster universitari i 1.363 títols de doctorat.
Quan als estudis propis, durant el passat curs acadèmic, hi ha hagut un notable increment, ja que es van impartir 12 màsters propis, 11 cursos d'especialització i 8 cursos d'experts, en els que van matricular 411 persones. També s'han realitzat 61 cursos de formació continuada amb l'assistència de 1.412 alumnes i 7 nous MOOC, que són cursos en línia massius i oberts, que van aplegar a 5.223 participants, un 25 d'ells de fora d'Espanya o des de fora d'Espanya. Dins de les activitats d'orientació universitària s'han consolidat i millorat les nombroses iniciatives que van començar els cursos anteriors. S'ha destacat la realització de la primera jornada de portes obertes en família, adreçada a pares, mares i alumnat de segon cicle d'ESO, batxillerat i cicles formatius de grau superior. Així com la primera jornada Estudia i Investiga l'UGI, que permet als alumnes col·laborar amb grups d'investigació des dels primers cursos d'universitat. També s'han posat en marxa els portals Nou Estudiant UGS i Estudiantat UGS. Així mateix, s'ha continuat donant a terme diverses accions de dinamització per promoure el talent i el rendiment acadèmic i per a despertar la vocació investigadora i científica entre el nostre estudiantat i el de secundària, com els campus científics amb la participació d'alumnes de tot l'Estat. A més, s'han otorgat 92 premis a l'excel·lència acadèmica per a l'estudiantat de grau. L'UGI també ha continuat sent sensible a l'actual situació econòmica, raó per la qual ha mantingut diverses beques i ajudes, com ara el programa d'ajudes de matrícula per a l'estudiantat, incrementat gràcies a l'aportació del Consell de l'Estudiantat, la convocatòria de beques per causes sobrevingudes, que augmenta també gràcies a l'aportació del Consell de l'Estudiantat, les beques menjador o les ajudes per assistència a jornades, congressos i cursos d'estiu. Quan els estudiants amb necessitats especials, dins del programa d'atenció a la diversitat hem treballat a 290 estudiants i 663 persones entre PAS i PDI. Respecte a les pràctiques, que és un dels tres diferenciadors dels nostres estudis, 3.800 estudiants han realitzat pràctiques externes curriculars en més de 1.100 entitats cooperadores. S'han continuat gestionant el programa de beques Santander Cruce Pime, amb un total de 44 estudiants beneficiats, i en el programa de pràctiques externes extracurriculars, destinat a alumnes dels últims cursos i estudiants de postgrau, s'han realitzat 963 estades en diferents entitats. En aquesta línia, i pel que fa a les accions de foment de l'ocupabilitat, 388 persones s'han format en el marc dels 30 tallers de formació per a l'ocupació. 145 persones han participat en el programa d'orientació professional individualitzada i s'ha consolidat l'agència de col·locació, que ja té més de 188 empreses usuàries. Per la seva banda, la càtedra INCREA ha continuat en la promoció de la creativitat, la innovació i l'aprenedoria en diverses accions, programes i activitats. Quan el nostre compromís amb la qualitat de la docència, s'han organitzat 42 cursos de formació del professorat amb 491 assistents i pel que fa a la formació del professorat novell, s'han format 62 persones. Per quart any consecutiu s'ha incrementat el nombre de grups i seminaris permanents d'innovació educativa que aglutinen 707 PDI, és a dir, més del 50% de la plantilla docent de l'UGI. En aquest àmbit, es va concedir una nova edició del Premi de Millora Educativa de l'UGI, dins del conveni signat al Banc de Santander. A més, s'ha obtingut la certificació de la BAP del model docent IAUGI per a l'avaluació de l'activitat docent del professorat. Respecte al vessant de la investigació, els recursos financers captats per a la realització d'activitats de recerca i desenvolupament tecnològic van ascendir durant 2015 a més de 12 milions d'euros, un 32,5% superior al curs anterior, dels quals un 20% procedeixen de contractes amb empreses i institucions i la resta de la participació dels grups d'investigació de la UGI en diverses convocatòries, amb 287 projectes d'investigació. La producció científica, que és el principal indicador de la qualitat de la ciència que es fa, ha sigut plasmada en nombroses publicacions, com ara en 900 articles en revistes nacionals i internacionals, 54 llibres com a autors o editors, i més 154 capítols de llibre i més de 400 ponències a congressos. I refrendada amb 68 trams de recerca reconeguts al nostre personal docent i investigador. Quan els nous investigadors, durant l'any 2015, el nombre de personal, informació i perfeccionament va ascendir a 147 persones i els investigadors doctors contractats per a suport als grups de recerca van ser 50. La mobilitat del nostre professorat s'ha concretat en 49 estades de recerca realitzades en altres institucions d'Espanya i de l'estranger. Respecte a la promoció i difusió del coneixement a la societat, l'UGI ha dut a terme nombroses activitats relacionades a l'esport, la cultura i la formació. Així, el programa Campus Obert ha comportat la realització de diverses activitats culturals i de formació en les diferents seus per les quals han passat al voltant de 7.000 persones.
El Paranimf ha ofert una programació variada, compromesa amb la realitat social del nostre entorn i en l'actualitat. Els espectacles de teatre, dansa, música i projeccions de cinema en versió original subtitulada han assistit més de 12.000 persones. Les exposicions de la Galeria Octubre han sigut visitades per més de 1.600 persones, mentre que les sales d'exposició de la Llotja del Cànem han tingut més de 9.000 visites. Quan als cursos d'estiu s'han inscrit 246 persones als 11 cursos de diversa temàtica realitzats. Així mateix, s'ha continuat desenvolupant la Universitat per a Majors, a la qual es van matricular el darrer curs 941 persones. Aquell any es va nomenar el professor Salvador Cabedo, director honorífic de la Universitat per a Majors, com a reconeixement al que va iniciar aquest projecte formatiu el 1998, fa ja 18 anys. També s'ha realitzat la 19a edició de l'Escola d'Estiu dels Xiquets i les Xiquetes, projecte lúdic i formatiu que en aquesta edició ha tingut 601 participants. D'altra banda, el programa Alumnis AUGI té actualment 8.710 membres. A més, s'ha creat el primer club Alumnis AUGI internacional a Colòmbia, integrat per antics alumnes de grau i de postgrau. Quant a les activitats en l'àmbit esportiu, per quart any consecutiu s'han entregat les beques Villarreal Club de Futbol UGI, d'acord amb els expedients acadèmics i esportius. També cal destacar les 9 medalles obtingudes en els campionats universitaris d'Espanya pel nostre estudiantat, 4 d'or, 1 de plata i 4 de bronze. A més, entre altres activitats, s'ha organitzat el Congrés Donai Esport i el 5è Memorial Enrique Beltrán, en el que han participat més de 1.244 estudiants de 10 instituts de la província de Castelló. L'editorial Publicacions de la Universitat Jaume I ha continuat fomentant l'edició de les nostres obres amb la consolidació de la plataforma de revistes UGS, que proporciona una major visibilitat a les nostres revistes científiques i aposta per la difusió del coneixement en obert. Cal assenyalar a si mateix que la nostra editorial està distingida amb el Premi Nacional a l'Obra Millor Editada, convocat per la Unió d'Editorials Universitàries Espanyoles per la Fiesta Barroca, los Reinos de Nàpolis i Sicília, i que també es va rebre el Premi a la Millor Monografia en Ciències de la Salut per el Laboratori de Wundt, Nacimiento de la Ciència Psicològica. Quan al nostre compromís social s'ha manifestat en diverses actuacions de cooperació universitària al desenvolupament, el programa UGI Voluntària, que ha disposat de 320 persones voluntàries, o el programa Pisos Solidaris del barri de Sant Llorenç, entre altres. A tot el que s'ha dit, hem d'afegir la gran quantitat de seminaris, jornades, cursos i conferències que es realitzen quotidianament a la nostra universitat sobre les més diverses matèries. Pel que fa a les qüestions institucionals, cal assenyalar que en el marc del nostre programa de patrocini i mecenatge s'han signat 81 convenis amb entitats externes, entre els que cal destacar els acords per a posar en marxa la càtedra Reciplaça de gestió de residus urbans, la càtedra Diputació de Centres Històrics i Itineraris Culturals de Castelló i la primera càtedra Medtrònic de Formació i Investigació Quirúrgica. D'aquesta manera, la universitat disposa actualment de 9 càtedres i 2 aules d'empresa que realitzen nombroses activitats. El programa Ambaixadors i Ambaixadores de l'UGI ha celebrat el seu quart aniversari amb 230 ambaixadors internacionals a 43 països i 70 ambaixadors a l'estat espanyol. I en aquesta celebració es va lliurar la distinció com a ambaixador honorífic de la Universitat Jaume I al professor Juan Bautista Carda. A més, durant el darrer curs s'han aprovat el segon pla d'igualtat de la universitat per als anys 2016-2020, el pla estratègic de la universitat a desenvolupar fins a l'any 2018 i el pla plurianual de multilingüisme. També s'ha anat avançant en el desenvolupament dels nostres serveis mitjançant les noves tecnologies, que es concreten, entre altres accions, en la migració al núvol de l'entorn de suport de la gestió, la posada en marxa de l'aplicació de vot electrònic, utilitzada amb èxit en les eleccions a l'estudiantat al claustre, la nova seu electrònica de l'UGI, que inclou un catàleg de procediments administratius i una nova eina de gestió i informació en línia, i la possibilitat de tramitar electrònicament assumptes relacionats amb la matrícula, en compliment de l'objectiu de millora contínua de la gestió de la docència. En aquest sentit, el nostre web s'ha consolidat com el principal canal de comunicació de la Universitat Jaume I i està entre els centenars de webs més visitades pels internautes espanyols. A més, el 8 d'octubre va posar en funcionament el portal de transparència que replega en un únic lloc del nostre web tota la informació de la universitat, amb la voluntat de mantenir-nos com una institució transparent i oberta a la ciutadania. Quant als nostres recursos, el personal docent investigador de la universitat ha sigut de 1.315 membres del professorat, 755 a temps complet i 560 a temps parcial,
i 95 de personal becari, mentre que el personal d'administració i serveis ha sigut de 619 persones. La xifra total pressupostada de despeses per a 2016 ascendís a 98.182.000 euros, import superior en un 7,27% al de 2015. I quan a les inversions reals previstes per a l'exercici 2016, la consignació global és de més de 8.300.000 euros. Així, s'han iniciat les obres que completen la construcció de la primera fase de la Facultat de Ciències de la Salut en l'execució dels mòduls de serveis centrals i departamentals i de l'aulari, i s'ha estat treballant en l'adequació de l'edifici d'Hisenda. Recordarem també que van ser investits com a doctors honoris causa el professor Julius Rebeck i la professora Maria Vallet en un acte que es va celebrar el 27 de novembre de 2015 i que en el solemne acte acadèmic celebrat amb motiu de la festa de la universitat el 27 de febrer, a més dels premis extraordinaris de final de carrera, es van lliurar els premis atorgats pel Consell Social a l'excel·lència docent universitària, a la iniciativa emprenedora estudiantil i a la trajectòria investigadora. Així mateix, es va concedir la medalla d'or de la Universitat Jaume I a l'Ajuntament de Castelló de la Plana, a la Diputació Provincial de Castelló i a Ramon Peleguero Sanchís Raimon. Tan sols resta assenyalar que aquesta ha sigut només una mostra del dinamisme de la Universitat de Castelló i del seu compromís en el seu alumnat, en les seues famílies, en els seus treballadors i en el seu entorn, a la voluntat de ser socialment responsable i fidel als valors que l'inspiren. Moltes gràcies. Tindrà lloc ara la projecció del vídeo de Art Gallery, guanyador del 5è International Video Contest. Té la paraula el professor Juan José Ferrer, maestro catedràtic d'Història Antiga d'aquesta universitat, que pronunciarà la lliçó inaugural del curs 2016-17 amb el títol El nacimiento de la cultura urbana, religión y poder, progreso y desigualdad. Senyor rector magnífic de la Universitat Jaume I, benvolgut professor Vicent Climent, molt honorable president de la Generalitat Valenciana i molt més estimat amic Ximo Puig, excel·lentíssima senyora alcaldessa de Castelló, amiga Amparo, excel·lentíssim senyor president del Consell Social, rectors de les universitats valencianes, col·legues del Departament d'Història, Geografia i Art, membres de la comunitat universitària,
autoritats acadèmiques i polítiques, família i amics, senyores i senyors. És un honor. 25 anys de la Universitat Jaume I. Parece que fue ayer. Però és cert, hem anat posant tots l'empenta cadascun dels 25 anys per trobar-nos ara sí. 33 anys, 33 promocions universitàries recolzen el resum de la lliçó que amb molt de gust dictaré, fidel a l'estil i al caràcter en què he transmès la meva docència, fent ús de les dues llengües comunes a la nostra societat. Si miramos al cielo nocturno y alargamos el dedo pulgar, en el minúsculo espacio que oculta nuestra uña caben 4 millones de galaxias. Cada una de ellas podría contener entre 100 mil millones y 400 mil millones de estrellas, cifra estimada para nuestra Vía Láctea en la que se sitúa el sistema solar. La inmensidad de esas magnitudes abruma tanto como seduce su observación. La visión de la bóveda celeste ha sido costumbre habitual en las noches estrelladas. En los albores de la civilización, su interpretación y uso sirvieron para modelar la primera estructura de poder que condujo al establecimiento permanente de fórmulas de dominio social. El cielo atrapó a nuestros ancestros de tal modo que situaron allí la morada de los dioses, unos seres extraordinarios que movían caprichosamente las fuerzas de la naturaleza y el destino de los seres humanos. Solo unos privilegiados individuos conocieron el modo de templar esos comportamientos, o al menos intentarlo, mediante unos complejos y exclusivos procedimientos que en nuestros modernos lenguajes llamamos ritos y sacerdotes y sacerdotisas a quienes los practicaron. Los desplazamientos de los primeros sapiens desde el continente africano por las tierras del orbe hace unos 200.000 años ya debieron ser guiados por el brillo y posición de los astros. Decenas de miles de años más tarde, la influencia de extremos cambios climáticos favoreció la aparición de un nuevo modo de vida, la revolución neolítica, el asentamiento permanente, comienzo de la domesticación de animales y plantas, la aparición de los conceptos de propiedad comunal y de patria, la tierra de los padres. El espacio territorial en el que tuvo lugar este trascendental y revolucionario paso de la humanidad fue el llamado creciente fértil, una amplia región lamentablemente sometida en nuestros días a terribles y dolorosos conflictos y tensiones, y sin embargo, cuna de la civilización, gracias a las condiciones de su suelo, los suministros de agua y los recursos agropecuarios disponibles. Como pueden comprobar, el ámbito del llamado creciente fértil incluye el actual estado de Irak, Siria, Líbano, Israel, Jordania, Palestina, el delta de Egipto, la franja occidental de Turquía y la zona suroriental de Irán. Todo ello, estas condiciones de suelo y agua, favoreció importantes avances prácticos y tecnológicos que incluyen la invención de la escritura, la rueda, la metalurgia, el vidrio y el control de las aguas y su uso en el proceso extensivo de la irrigación. Los neolíticos situaron en la bóveda celeste el hogar de poderosos, supremos seres, pavorosos, en los que partían las órdenes que llenaban los pozos y fertilizaban los campos, pero también las que lanzaban destrucción y sequía. Con el tiempo, esta percepción se convertirá en el Memra hebreo, en el Logos griego, en el Verbo cristiano,
es decir, la palabra creadora. Y para comunicar con esas fuerzas y quienes las generaran, crearon el rito religioso, un misterioso ceremonial de mediación entre el sacerdocio y la divinidad, para interpretar sus deseos, para calmar su descontento, ofreciéndole alimento, bienes y solicitando su clemencia. Todo ello en un lugar sagrado y exclusivo. Según la tradición sumeria, fue en Eridu, a comienzos del 5º milenio antes de Cristo, donde se construyó el primer templo, el E-Apsu, el templo de las aguas primordiales. Estos santuarios unieron a las dispersas aldeas rurales en un punto común, encuentro de todos sus habitantes con el dios patrono y protector. Desde los templos, los sacerdotes controlaban la economía, pero también la administración. Una tarea que convirtió al sacerdocio en un ejercicio especializado, privilegio de una selecta minoría de miembros de la comunidad, del que formaban parte tanto hombres como mujeres. De hecho, el personaje sobre el que recaía la jefatura del cuerpo sacerdotal, llamado En, como luego veremos, era un hombre si la deidad venerada en el templo era femenina, pero si era masculina, la responsabilidad recaía en una mujer. Las funciones principales de estos sacerdotes fueron las del culto y la predicción. No hay más que recordar la importancia de la tradición babilónica y la posterior influencia del zoroastrismo persa para entender el episodio evangélico de la adoración de los reyes magos llegados desde Oriente. Magos fue el nombre dado a los sacerdotes dedicados al culto zoroástrico, siendo admirados como los hombres más sabios en todo el Próximo Oriente gracias a sus conocimientos astrológicos. Esta práctica fue considerada como la ciencia más importante por su repercusión en las trascendentales decisiones políticas, colectivas o particulares. El término mago y sus competencias pasará a la cultura neobabilónica o caldea e influirá en la comunidad judía en el tiempo en el que los hebreos permanecieron cautivos en Babilonia. Siglos más tarde, se popularizará en las culturas europeas con una fuerte carga peyorativa relacionada con el ocultismo, y la hechicería. Sin embargo, he de añadir que la mención a los Reyes Magos, que solo aparece en el Evangelio de Mateo, en ningún momento dice que sean tres, esta es una discusión permanente, pero la dificultad principal estriba en que el llamarles reyes en nuestras lenguas. En cambio, por ejemplo, en la Biblia alemana se habla de Sterndeuter, astrólogo, y en la King James Bible, la Biblia del rey Jacobo Estuardo de comienzos del el 17, se habla de wise men, de hombres sabios. Solo nosotros hablamos de reyes magos con esa, insisto, carga peyorativa que tiene el término. Fueron sacerdotes quienes generaron importantes avances prácticos, como la medición del tiempo y la creación de un calendario básico que seguía tanto el teórico recorrido estacional del sol como las fases de la luna y su perceptible influencia. Este sistema lunisolar será utilizado por todos los pueblos mesopotámicos posteriores. Para sus observaciones aplicaron conceptos matemáticos que ellos mismos inventaron para trazar recorridos teóricos, establecer hipótesis de tiempo, medir los ciclos estacionales y, muy especialmente, calcular con precisión el diseño de los templos y las obras de canalización hidráulica, la primera arquitectura e ingeniería. Ya que de esa construcción eran responsables como individuos privilegiados que recibían las instrucciones de sus divinidades. El sistema sexagesimal, que simplifica la escritura de cantidades muy grandes y cantidades muy pequeñas, fue inventado por los sumerios y posiblemente originado a partir de un rudimentario procedimiento que consiste en contar los huesos de la mano, de los dedos de la mano,
apuntando con el pulgar sobre las tres falanges de cada dedo, 12 huesos. En esta actividad de carácter religioso, pero con tan importantes derivaciones de uso práctico posterior, tuvo mucha importancia el modelo de templo mesopotámico. La evolución de sencillas construcciones sobre terraza evolucionó hasta el zigurat. Aquella enorme estructura elevada sobre siete plataformas sucesivas. El edificio, como pueden ver en este diseño, se remataba en lo alto con una pequeña capilla de techo plano y era un espacio sagrado de culto y acceso exclusivo para los principales sacerdotes y muy probablemente utilizado como privilegiado observatorio astrológico. El episodio bíblico de la Torre de Babel se inspiró en el más grandioso Zigurat el Etemenanki de Babilonia, el templo de la creación del cielo y la tierra, una construcción de 91 metros de altura. Solo conocemos maquetas como la del Pergamon Museum de Berlín y simulaciones virtuales que han estimulado la mente de los creativos, como la que ustedes pueden observar. Los sumerios no elaboraron un sistema de razonamiento científico. Sus escritos permiten atisbar reflexiones sobre la causalidad, pero sin que llegaran a formularla como un principio universal. En consecuencia, estuvieron lejos de aplicar métodos epistemológicos, evidentemente. Pero ello no impidió que la inmensidad del cosmos les permitiera especular sobre lo desconocido y establecer la lucha entre el orden cósmico y el caos como inicio de la creación, culminada con el ser humano modelado en barro, tan abundante, por cierto, en las extensas riberas fluviales del Tigris y el Éufrates. Fue el primer intento de explicación de lo inabarcable. No es casual la relación existente entre los principios religiosos del Antiguo Testamento y las creencias aparecidas en la Baja Mesopotamia. La civilización sumeria fue un manantial abundante en el que saciaron las posteriores culturas orientales y mediterráneas. Existen muchas analogías sumerias con episodios bíblicos y algunas trascendentales ideas, como la de la resurrección, representada por el episodio de Inanna, la reina del cielo, la diosa del amor, la fertilidad y la guerra, el precedente de la Ishtar babilónica, la Astarte fenicia, de la Afrodita griega, de la Venus romana. Este episodio se conserva en un poema sumerio llamado El viaje de Inanna a los infiernos, en el que se relata la muerte y resurrección de esta diosa en tres días, dejando a su marido Dumuzi, el Tammuz bíblico, el Adonis griego, ocupando su lugar en el inframundo, tras engaños, un castigo cruel y una muerte dolorosa del joven dios. El mito de la resurrección es una analogía con el tránsito anual de las estaciones y el ciclo propio de la vida vegetal. La popularidad alcanzada por la desdicha y los sufrimientos de Dumuzi quedó recogida en poemas sumerios y babilonios que abundan en las tablillas que se conservan en escritura cuneiforme. Y fue recordada en ritos y cultos de dolor por la muerte del joven dios. Desde Mesopotamia se extendió ampliamente y quedó recogida en el mito de la muerte y resurrección de Tammuz en las puertas del Templo de Jerusalén. Y no resulta descabellado admitir la similitud de varios aspectos del relato sumerio con el martirio de Cristo y su vuelta a la vida. Otra relación especialmente llamativa se da entre el episodio del Génesis en el que Dios crea a la mujer de la costilla de Adán y el término sumerio ti, que tiene el doble significado de costilla y dar vida. En el poema sumerio llamado Enki y Ninursag, la diosa madre de los sumerios, para sanar al dios Enki, crea varias deidades que deben atender las partes enfermas de éste. Una de ellas es la costilla en la que se ha golpeado. Pregunta Ninursag, hermano mío, ¿dónde te duele? Y responde Enki, me duele la costilla. A lo que replica Ninursag, a la diosa Ninti he dado a luz para ti. Para los sumerios, Ninti es aquí tanto la señora que da vida como la señora de la costilla, pero en el hebreo posterior al cautiverio babilónico
se traduce exclusivamente como señora que da vida, que es lo que significa exactamente Eva, la primera mujer. Así, sobre esta confusión debió generarse el relato de la extracción de una costilla para modelar un ser que hace vivir, dando lugar a uno de los episodios más desconcertantes de la creación bíblica. La influencia sumeria, por tanto, es notable en todo el Antiguo Testamento. Las ciudades crecieron en torno a su templo principal, administrado por el colectivo sacerdotal que atendía el culto de la divinidad. El sumo sacerdote o sacerdotisa del propio colectivo pasó a convertirse en la autoridad de referencia, en el miembro de la comunidad dotado de una legitimación de índole moral socialmente reconocida y aceptada, algo así como la autoritas romana, veremos posteriormente. El título de este personaje principal fue el de en, que literalmente significa señor, en el sentido solemne de la palabra, o señora, con el mismo énfasis ampuloso. Estos personajes ostentaron la máxima representación de la deidad patrona de la ciudad, una posición que implicaba también el liderazgo civil de la comunidad, además del religioso. A finales del cuarto milenio, llegaron los sumerios a Mesopotamia, un pueblo de origen desconocido que se integró en el espacio territorial fértil del curso final de los ríos Tigris y Éufrates. Ellos dieron el impulso definitivo a la transformación urbana de la cultura neolítica. En este nuevo escenario histórico aparece la rueda, la escritura y la metalurgia del bronce, y se producen avances que consolidarán una sociedad en desarrollo, como demuestra el uso de los más antiguos sellos cilíndricos de propiedad e identificación personal. El nuevo periodo cultural, a continuación, el llamado Yundetet Nasram, entre 3100 y 2900 a.C., sucedió al de Uruk y fue una fase de transición en medio de la cultura común y los cambios que anunciaban diferencias singulares entre las distintas ciudades. Los pictogramas sobre arcilla adquieren en este periodo el aspecto de cuñas, una técnica que dará nombre a la escritura sumeria y a las posteriores escrituras mesopotámicas y próximo-orientales basadas en ella. Pronto quedará consolidada la distribución del territorio sumerio entre ciudades-estado, independientes unas de otras y ocasionalmente rivales en lucha por la hegemonía. Una consecuencia directa de estas rivalidades es el amurallamiento de sus centros de poder. El gobierno es presidido por el sumo sacerdote o sacerdotisa, en, asistido por consejos de ancianos y asambleas populares que parecen estar relacionadas con movilizaciones militares. La guerra, una consecuencia del ansia de poder y del afán de riquezas, ha hecho su aparición en la historia. Hacia el 2650 a.C. se constata la presencia material de un nuevo edificio en el centro de poder de las ciudades. Es el Egal, el palacio, la casa del rey, la residencia del primer mandatario de la ciudad, el Lugal, que sustituye al sacerdote o a la sacerdotisa en la jefatura del Estado. Un guerrero, un individuo capacitado para afrontar los nuevos retos como organizar y llevar a cabo las apetencias expansionistas o defenderse frente a las amenazas de terceros. Así, el poder, nacido de la competencia y habilidad de algunos humanos para relacionarse con los dioses, pasaba de las manos de un príncipe o princesa sacerdote, expertos en el culto religioso y la administración del Estado, a las de un líder militar que unía su competencia en la guerra con las propias del sacerdocio, que asumía como propias. Aquí vemos en el famoso estandarte, el mal llamado estandarte de Ur, el Museo Británico, la cara de la guerra, en la que podrán observar en el centro de la fila superior cómo ya el personaje principal, el rey en Lugal, destaca en tamaño por encima del resto. Es un modo simbólico de representar a quienes entonces veían estos grabados cuál era la diferencia entre el rey
y el resto de individuos de la comunidad. El peso social de las arraigadas creencias de los colectivos humanos y su pleno convencimiento de que todo ocurre porque así lo deciden sus dioses protectores, hizo necesario unir el ejercicio real de gobierno con la legitimidad religiosa. El rey fue distinto y superior a todos, un ser excepcional, tal como exclaman los versos iniciales de este propagandístico poema paleobabilónico del rey Lipit-Ishtar, monarca de Isin. Como pueden ver en el texto, el rey es un león, es un dragón, es un águila, es un toro, es un bisonte, es el adorno de todas las palabras. Pero además, su poder y magnanimidad están al servicio del bien común. Como dijo ya Indro Montanelli en su famosa Historia de Roma, todos los gobernantes a lo largo de la historia han estado al servicio del bien común, pero qué pocos lo han hecho. Yo soy el que lleva el cayado de pastor, una simbología propia de la realeza, el cayado, el labrador, el pastor, el que cría las marismas. El poder de la palabra que los sacerdotes sumerios asociaron a la voluntad superior de la divinidad, el verbo, ¿recuerdan?, fue asimilado a la expresión real, cuyas órdenes y deseos había que acatar, pues, ¿acaso el rey no había sido escogido por su Dios para representarle en la tierra? En los largos siglos de la historia posterior, la imagen de los monarcas y su poder se vincularán a la del guerrero invencible, a la del jefe religioso o a ambas. En la cultura europea, la representación de monarca y sumo sacerdote en la misma persona desaparecerá durante el Bajo Imperio Romano al asumir el cristianismo como religión oficial del Estado. Sin embargo, en el parlamentarismo actual sigue existiendo una monarquía que ejerce la jefatura de Estado en 16 países y es cabeza de gobierno de la Iglesia de su propio Estado. ¿Cabe mayor anacronismo? Pero, las tradiciones. Qué convenientes son si convienen. Cuando los enclaves neolíticos comenzaron a ocupar las feraces tierras de los valles de los ríos Tigris y Éufrates, un proceso de transformación económica favoreció el aumento demográfico, los avances materiales y la especialización. Y todo ello condujo a la aparición de la ciudad como primera organización política de la humanidad. En esta imagen pueden observar, quizá tendré que señalarlo yo, lo siento, lo señalaré con el cursor, aquí ven señalizada, ahí ven señalizado en rojo la actual ciudad de Basra, de Basora, una ciudad de 400.000 habitantes que está situada en una zona que en aquella época formaba parte del Golfo Pérsico, porque esta es la línea que formaba el estuario de los ríos Tigris y Éufrates. El resto, desde Nasiriya, el terrible atentado contra la guarnición italiana, desde Nasiriya hacia el sur, toda esta zona es una zona de sedimentación que no existía en la época en la que estamos hablando. De ahí que los ríos Tigris y Éufrates, que forman un río común, el Shatt el-Arab, sea una zona pantanosa. Algunas personas me han dicho, pero ¿no es posible que allí vivieran? Bueno, es que no vivían en la antigüedad. Eso es moderno. Bien, entre el sexto y el quinto milenio, las sociedades agrícolas de Mesopotamia iniciaron las primeras obras de canalización de las inundaciones. El ingenio humano se aplicó a la construcción de enormes zanjas para calmar el ímpetu de las aguas, dirigiéndolas hacia las tierras de secano más alejadas de las riberas fluviales y también para drenar las ciénagas y las marismas cercanas al estuario de las dos grandes corrientes fluviales. La ingeniería hidráulica convirtió la Baja Mesopotamia en el bíblico jardín del Edén, pero también generó una nueva forma de comportamiento social. El sentimiento de pertenencia a un mismo grupo humano se reforzó con el trabajo colectivo, sin el cual
las obras de canalización no habrían podido ejecutarse. No habría surgido, por tanto, el sentido de solidaridad de una comunidad civil. La teocracia, cierto, organizó la comunidad y tomó decisiones sobre obras de canalización, construcción o mantenimiento de templos y distribución del trabajo, en lo que ayudó la aparición de los primeros signos pictográficos utilizados en la contabilidad de mercancías y productos agropecuarios, origen de la escritura. La tierra comunal de aquellos primeros enclaves neolíticos en los valles fluviales quedó bajo el dominio de los respectivos dioses patrones de las ciudades. La divinidad fue propietaria absoluta de todos los bienes pertenecientes al ámbito territorial de su ciudad-estado, pero naturalmente eran administrados desde el templo o desde el palacio del rey en nombre de la divinidad. Toda la comunidad vivía del templo, unos trabajando sus tierras y atendiendo sus rebaños, otros ocupados en el conteo y almacenamiento de los productos en el templo, y otros aún, convertidos en eficaces artesanos, transformaban los géneros obtenidos en objetos de uso o consumo. La división del trabajo fue uno de los factores más influyentes en la eficiencia de la producción y en el aumento de la misma también. Por vez primera en la historia, los sumerios convirtieron a los tradicionales agricultores y ganaderos en especializados artesanos y, sobre todo, en escribas, el oficio más excelente e indispensable de la nueva administración estatal. Por el trabajo en los templos y el palacio se recibía una retribución en especie. Un sistema de redistribución de la producción compensaba el esfuerzo de los trabajadores mediante raciones con las que alimentarse y vestirse. El reparto, como pueden ver, se hacía por persona, sexo y edad. Algunos trabajos especialmente duros eran compensados excepcionalmente con entregas de dátiles, salazones, harinas, pan, lana y aceite. Los artesanos en general recibían sus raciones mensuales en correspondencia con el número de objetos a manufacturar. Los funcionarios o artesanos en labores estratégicas recibían raciones periódicas que superaban las básicamente establecidas. Así creció el sistema social definido en antropología económica como redistribución. Un procedimiento de entrega individual de los bienes obtenidos por los componentes de una comunidad al líder de la misma, del cual obtienen en reciprocidad una parte de esos bienes para su particular sustento. Es propio de las sociedades no mercantiles y su uso es compatible con el intercambio o trueque practicado entre los miembros del grupo. En las sociedades tribales y posteriores colectivos neolíticos, este sistema implicó el reparto de los bienes obtenidos entre todos los productores y sus familias, pero en época sumeria este procedimiento se vio modificado por los factores de innovación técnica y el rápido crecimiento de la producción. La primera consecuencia fue la liberación de mano de obra agrícola, que unida a un aumento demográfico permitió que las familias prescindieran de algunos miembros para que estos se dedicaran de manera profesional a labores distintas de las agropecuarias. Este habría sido el modelo ideal de una sociedad justa y equitativa, pero el teórico modelo mutó en un desajuste perverso. Veamos, si los ingresos fueron superiores a las salidas, es fácil deducir que en los almacenes de los templos y en el palacio del rey quedaba una parte de la producción que era, al menos teóricamente, innecesaria para alimentar a los productores directos y a los indirectos. Esa parte de la producción se llama excedente económico y en su gestión y uso se encuentra el motor del desarrollo y el progreso, pero también de la desigualdad, como reconoció acertadamente Ralph Turner. Es cierto que, como pueden ver, repercutió positivamente en la liberación de energías y aptitudes y que condujeron al progreso material e intelectual, pero no favoreció el aumento de la satisfacción de las necesidades y aspiraciones sociales humanas. El excedente fue el primer capital de la historia y en las exclusivas manos de los líderes religiosos y políticos de las sociedades urbanas se convirtió en un instrumento de codicia y poder. Su uso favoreció los intercambios institucionales y el comercio a gran distancia en busca de materias primas y bienes carentes
o insuficientes en el entorno inmediato del poseedor, especialmente metales y gemas. Con la aparición de las apetencias territoriales y los conflictos bélicos, también aumentaron los gastos militares. Todo ello requirió del uso excepcional del excedente y el establecimiento de recaudaciones extraordinarias bajo promesa de grandes beneficios si se obtenía la victoria y los botines codiciados. Con el crecimiento y desarrollo de las ciudades-estado, la ambición de sus gobernantes fue en aumento y los principales objetivos fueron el dominio de unas sobre otras para controlar el uso de las aguas, las rutas de comercio y la imposición de tributos. Los reyes estaban más interesados en los impuestos y en el saqueo que en el equilibrio social interno. Además, la insaciable política recaudatoria de la guerra tuvo que perjudicar gravemente la parte recibida por el productor, que se hallaba cada vez más exigido en su trabajo para soportar la carga de un creciente dispositivo cortesano y burocrático. Los proverbios sumerios, anteriores en más de 2.000 años al libro bíblico que lleva el mismo nombre, son copiosos en expresiones cotidianas y consejos, como el siguiente que ustedes verán, que expresa con gran agudeza y rotundidad el verdadero temor de los hombres. Puedes tener un amo, puedes tener un rey, pero es al recaudador a quien debes temer. Mientras la ciudad hegemónica recibía los frutos de su dominio, las comunidades sometidas sufrían la amargura del vencido, entregando su trabajo, viéndose desposeídas de su producción o, aún peor, sometidas a esclavitud. Mesopotamia también fue precursora de las guerras imperialistas y el vasallaje de los pueblos vencidos. La sociedad de finales del tercer milenio antes de Cristo distinguirá entre individuos que dependen del trabajo agrícola para subsistir y quienes no lo necesitan. Aquellos serán identificados individualmente como mushkenum, literalmente el que hace reverencia. Un término que dará origen al francés mesquin, al valenciano mesquí o al castellano mezquino, y que no necesita mayor explicación sobre la débil consideración social de la inmensa mayoría de la población mesopotámica. En cambio, la minoría ciudadana de propietarios o comerciantes enriquecidos, que podía adquirir o ampliar propiedades que les daban independencia económica y una posición social elevada, cada uno de estos individuos es llamado abilum, hombre. Posteriormente, en el Código de Leyes de Hammurabi, durante el segundo milenio, se distinguirá legalmente entre ambas categorías personales, y los términos de abilum y muskenum vendrán a significar algo así como excelente y pobre, respectivamente. Este breve resumen necesita afegir unas conclusiones que faciliten una mejor comprensión. Anem a ellas per acabar. La acción de govern sobre las primeras comunidades estatales va a ser el resultado de la suposada influencia de éssers extraordinaris en la vida cotidiana. El cel, com a residència dels déus, va ser una invenció dels agricultors neolítics. L'antropomorfisme i l'ordenament social d'aquelles deïtats van ser imaginats per semblança amb els dels humans. L'ancestral cultura urbana va mancar d'un sistema de raonament científic, però l'atractiu i la fascinació que el cosmos ha provocat des de sempre en els humans va permetre especular sobre el desconegut i cercar al cel les respostes que no es trobaven en el món real. La necessitat d'interacció amb aquells éssers dels quals depenia el benestar humà va generar una especialitat d'homes i dones dotats de característiques singulars. El sacerdoci es va convertir en un exercici de lideratge civil com a conseqüència de la transmissió a la comunitat dels desigs i les decisions de les divinitats. L'astrologia va esdevenir una especialitat superior a qualsevol altra activitat humana. El coneixement dels cossos celestes visibles i els seus moviments va ajudar a configurar el calendari i es van convertir també en una manera de predicció de possibles fenòmens adversos. L'aparició del zigurat com a complement dels temples va situar el punt d'observació celeste en un lloc de privilegi. Els sacerdots
van ser considerats en tota la història mesopotàmica els personatges més savis i capacitats, coneguts com mags en època neobabilònica. La situació es va veure modificada amb l'inici de les disputes entre ciutats, l'augment de la codícia i les ànsies de poder territorial. Este nou escenari va provocar l'aparició del líder militar que amb el temps va passar a substituir el príncep o la princesa sacerdots. Este és el model de realesa teocràtica que es va imposar d'ara endavant i amb la seva base de legitimació es perllongarà en la nostra cultura occidental fins a l'època moderna. La facilitat amb la qual es van integrar les terres comunals de les aldees neolítiques en l'estructura institucional de les ciutats va estar relacionada amb el mateix naixement d'aquell sistema col·lectiu. El comportament en grup va afavorir en tota època l'activitat humana i en les comunitats agrícoles de la Mesopotàmia meridional, sotmeses a un règim irregular i destructiu de crescudes fluvials, una climatologia incerta o plagues imprevistes, la força del col·lectiu mitigava en gran part els esforços i ajudava en la penúria. Per això va resultar senzill que els prínceps sacerdots que comunicaven directament amb la divinitat s'ocuparen d'administrar els béns comunals. Així es va aconseguir un panorama de desenvolupament que afavoria a tots els implicats en unes societats organitzades. No obstant això, seguit s'alteraria la situació a causa de l'avidesa pròpia de la condició humana. El control de l'excedent econòmic només podia exercir-se des de la cúspide governamental i en esta els seus dirigents van controlar la riquesa amb el suport de la legitimitat que els atorgaven els déus patrons de cada ciutat. El comerç d'importació de matèries primes, l'ús dels metalls, l'acumulació d'or, plata i objectes de luxe va anar configurant una societat ciutadana i opulenta en la cúspide i una base composta majoritàriament de peons agrícoles lligats a la terra que treballaven i de la qual depenia el seu manteniment obtingut mitjançant el procediment de redistribució de racions per persona, sexe i edat. L'imperialisme es va imposar com a model de domini territorial i de font d'obtenció de recursos aliens. En el primer mil·lenni anterior a nostra era, res quedava ja d'aquell panorama d'equilibri i d'igualtat social propi de les societats neolítiques. El control de l'excedent productiu i el seu ús per les elits dirigents havia donat origen a l'egoisme econòmic com a element dominant de la conducta humana. Però no va ser la seva aparició el detonant de la desigualtat, sinó l'absència de polítiques socials que tardaran segles a aparèixer i a consolidar-se institucionalment. La legitimitat del progrés, del desig de tota persona per aconseguir una millor posició social i econòmica és inqüestionable. Però la bondat del procés quedarà adulterada pels comportaments indesitjables, espuris, que buscaran a qualsevol preu el benefici personal. El progrés generat pel talent i la capacitat humana va actuar en detriment de la igualtat social. És la lliçó de la història. Però hauria existit progrés sense el desig legítim d'aspirar a més i d'aplicar a esta finalitat les condicions en les quals la naturalesa ha dotat a cadascú? Mentre reflexionem sobre la resposta, puc tancar esta lliçó al·ludint a dos accions que han ajudat a minorar el pes de la desprotecció per als menys afavorits. Una, sempre, sempre, la solidaritat entre els éssers humans. I l'altra, tan sols de vegades, molt poquetes vegades, l'encert de governants i accions polítiques tendents a distribuir el benestar i minimitzar l'impacte de l'omnipresent desigualtat social. Ja que la divinitat va donar la legitimitat al poder terrenal, hem començat en un beni creator espírit, buscant l'esperit del creador per a il·luminar-nos, dic que ja que la divinitat es va donar la legitimitat, és moment de concloure desitjant que els déus de cadascú il·luminen la ment i les decisions dels nostres governants i els ajuden a encontrar el camí de la concòrdia entre el poble i l'Estat. He dit.
A continuació, lliuraran els Premis Extraordinaris de Doctorat corresponents al curs 2014-2015. Vistes les propostes presentades per les diferents comissions i d'acord amb la normativa sobre premis extraordinaris de doctorat de la Universitat Jaume I, s'ha resolt, en data 15 de juliol de 2016, concedir els premis extraordinaris de doctorat a Jacob Guinot Reinders, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de reconeixement de ciències socials i jurídiques. Jesús Peiró Palomino, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de coneixement de ciències socials i jurídiques. Aina Monferrer Palmer, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de coneixement d'Arts i Humanitats. Ana Maria Muñoz Miquel, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de coneixement d'Arts i Humanitats. Pablo Carpio Cobo, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de coneixement d'Enginyeria i Arquitectura. Lubertus Bilsma, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de coneixement de ciències. També són premis extraordinaris de doctorat, però per circumstàncies diverses no han pogut assistir a aquest acte. Daniel Dos Algaba, Premi Extraordinari de Doctorat en la branca de coneixement d'Enginyeria i Arquitectura, i Sergio Gómez Gómez i David Recatalà Ferrandis, Premis Extraordinaris de Doctorat en la branca de coneixement de ciències. A continuació es procedirà a la projecció del vídeo Universitat Jaume I, la Universitat Pública de Castelló. La Universitat Jaume I de Castelló, UGI, és la universitat pública del nord de la Comunitat Valenciana, un territori de la costa mediterrània europea situat entre les ciutats de València, Barcelona i Madrid. Creada l'any 1991, l'UGI s'ha posicionat com una universitat de proximitat, caracteritzada pel tracte personalitzat, l'agilitat dels procediments administratius i un significatiu nivell de participació dels seus membres en la vida universitària. La Universitat Jaume I té un disseny molt humà i familiar, amb uns 15.000 estudiants als quals se'ls ofereix una atenció individualitzada i un campus integrat. Destaquen les seues instal·lacions modernes, funcionals i sostenibles, tant en l'àmbit docent com en el cas de recerca i, sobretot, de caràcter cultural i esportiu. La relació de proximitat que existeix a la Universitat Jaume I entre el professorat i l'estudiantat permet assolir un nivell docent d'excel·lència. El model educatiu de l'UGI incideix en la formació al llarg de tota la vida, les pràctiques en empresa, l'emprenedoria, la formació integral de la persona i la participació activa en el progrés social.
Tot això sobre els fonaments de la convivència pacífica, justa, solidària i respectuosa amb el medi ambient. La Universitat Jaume I es distingeix així mateix per la seva vocació internacional, fruit de la necessitat d'obertura al món que caracteritza les universitats europees més joves i de les característiques socioeconòmiques del territori valencià, clarament exportador i receptor de turistes. En aquest sentit, destaca l'aposta de l'UGI per la docència en l'anglès, l'aprenentatge de llengües i l'oferta de dobles títols internacionals. La Universitat Jaume I s'estructura en 5 centres: la Facultat de Ciències Humanes i Socials, la Facultat de Ciències Jurídiques i Econòmiques, l'Escola Superior de Tecnologia i Ciències Experimentals, la Facultat de Ciències de la Salut i l'Escola de Doctorat. A través d'aquests centres gestiona una àmplia i variada oferta de títols oficials de grau, màster i doctorat, així com una oferta de títols propis complementària. Nascuda en ple procés de consolidació de la societat de la informació, el desenvolupament de la Universitat Jaume I ha vingut marcat pels avanços en les tecnologies de la informació i la comunicació. L'aplicació d'aquestes tecnologies als processos d'aprenentatge, de recerca i de gestió universitària constitueix, des dels seus orígens, un dels seus trets distintius, fins al punt d'haver sigut pionera amb iniciatives com ara la creació del primer web d'Espanya o del primer centre d'educació i noves tecnologies. La Universitat Jaume I se situa al capdavant de les universitats espanyoles per la seva capacitat de recerca i de captació de recursos per a R més D més I per professor, segons diversos rànquings internacionals com ara l'informe CID o l'índex Estimago. La Universitat Jaume I es caracteritza també per la gestió de la qualitat en tots els seus àmbits. Així, els membres de la comunitat universitària treballen cada dia per fer de l'UGI un centre públic exemplar i modèlic pel que fa a la formació, la recerca i la dinamització de la cultura i el territori. Molt honorable senyor president de la Generalitat, molt excel·lentíssim senyor president de les Corts Valencianes, excel·lentíssima senyora alcaldessa de l'Ajuntament de Castelló, rectors magnífics de les universitats valencianes, públiques valencianes, rector de la Universitat de València, rector de la Politècnica de València, rector de la Universitat d'Alacant, rector de la Universitat Miguel Hernández, excel·lentíssim senyor president del Consell Social, senyor rector honorari, senyor secretari general de la Universitat Jaume I, excel·lentíssim senyor delegat del Govern de la Comunitat Valenciana, honorable senyor conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, excel·lentíssim senyor president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, excel·lentíssim senyor secretari de la Mesa de les Corts, rectora magnífica de la Universitat Cardenal Herrera, rector magnífic de la Universitat Catòlica de València, rector magnífic de la Universitat Internacional Valenciana, membres del Consell de Direcció i del Consell Social, benvolgut president honorari del Consell Social, professor Juan José Ferrer, amic Juanjo, rectors antecessors Suárez, Romero i Toledo, medalla de la Universitat, professor Escardino, comissionat del rector, síndic de greuges d'aquesta universitat, vicerectors d'altres universitats públiques, degans, deganes, directors dels centres de la Universitat Jaume I, excel·lentíssimes i il·lustríssimes autoritats, comunitat universitària, senyores
i senyors. Iniciem avui amb aquest acte un nou curs acadèmic, un nou espai de temps obert a les oportunitats i a l'aprenentatge. Qui no s'emociona encara quan estrena una agenda o una llibreta, siga de paper o electrònica? Qui no s'emociona encara quan obri un llibre nou o quan descobreix nous continguts a l'aula virtual? O qui no s'emociona encara quan coneix a noves companyes i companys amb els que compartir aquesta aventura, que és el viatge per aprendre i per compartir allò après? Doncs bé, amb aquesta il·lusió del que està per vindre, de tot allò que està per fer i és possible, encetem avui un curs que és molt especial per a nosaltres. I ho és perquè inaugurem el curs de les universitats valencianes i perquè, a més, ho fem en el que serà el nostre 25 curs complet com a universitat. Fer d'anfitrions del sistema universitari valencià i comptar amb la presència del president de la Generalitat Valenciana en aquest acte ens ompli, com no, de satisfacció i fa encara més solemne aquesta inauguració. Durant el curs passat vam iniciar les celebracions del nostre 25è aniversari, una commemoració que ens ha permès visualitzar el punt d'inflexió que va suposar per a Castelló la creació de la seva universitat pública, un fet que ha marcat, sens dubte, un abans i un després per a la societat del nostre entorn, però també més enllà, ja que des de sempre hem tingut una vocació europeista, des de l'inici, que s'ha consolidat i potenciat durant aquest quart de segle. Ha estat sempre el nostre ADN, tal com va quedar palès també en la reflexió conjunta del passat curs d'estiu sobre els mals que afectaven a Europa. Aquest impacte reflecteix no només en els resultats del nostre treball acadèmic o investigador, a més de 75.000 titulats o els més de 12 milions d'euros anuals que captem per investigació, per innovació, per transferència, sinó sobretot amb una transformació de la societat, l'economia i la cultura del nostre territori, que no s'ha de mesurar sols quantitativament, sinó també de manera qualitativa, i que té el seu reflex en l'elevat nombre de reconeixements i distincions que la Universitat Jaume I ha rebut al llarg de la seva existència. L'alta distinció de la província de Castelló, el Premi Nacional Joaquim Blume a l'esport universitari, el Premi Redes del Ministeri d'Indústria a la primera web i el primer cercador d'Espanya, el Premi Canegó pel nostre compromís amb la llengua, les distincions de diferents mitjans de comunicació, com per exemple el diari Levante, Economia 3, Onda Cero, la COPE, el reconeixement l'altre dia de la Generalitat Valenciana a la Universitat Jaume I, el Premi Comunitat Valenciana de Turisme, que van rebre el vespre de l'any internacional del turisme, que és aquest que anem a començar, i que celebrem amb aquest cartell d'inici de curs que es mostra el cim del Penyagolosa i les Illes Columbretes juntes en una imatge única del nostre extraordinari pintor Amat Vallès. També van rebre el Premi del Col·legi d'Enginyers d'Informàtica a la Comunitat Valenciana per la implantació d'aquests estudis, o el Premi López Lita de l'Associació Professional d'AD Comunica a la nostra trajectòria en comunicació, o, per exemple, els 11 Premis Nacionals de la Unió d'Editorials Universitàries, que hem merescut al llarg d'aquests anys. Simplement per citar algunes mostres del bon fer de la nostra universitat, però també és important, del reconeixement i l'estima que ens té la societat per la nostra tasca durant aquests anys. I s'estima és la que s'encoratja a continuar treballant amb el mateix esperit de superació que sempre ha tingut aquesta universitat. Una comunitat universitària que, en lloc de caure en l'autocomplaença, veu aquests reconeixements com un estímul per enfrontar nous reptes als que fer front, alguns dels quals vull compartir avui ací amb vosaltres. Així voldria destacar que aquest curs serà el de la graduació de la primera promoció de Medicina de la Universitat Jaume I, un fet simbòlic que evidencia la superació d'un nou escaló en el procés de consolidació dels nostres estudis de Ciències de la Salut, una àrea amb la que hem estat i estem molt compromesos i que volem desenvolupar encara més en el futur amb la posada en marxa, evidentment quan les condicions legals i econòmiques ho permeten, de nous estudis en l'àrea de l'esport i de la salut, atenent així a una demanda social
que està trucant a les portes de la universitat. Pel que fa a la Facultat de Ciències de la Salut, cal dir que les dificultats econòmiques i financeres derivades dels retalls aplicats, així com les dificultats normatives, han impedit la vinculació i l'estabilització del personal de l'àmbit sanitari en l'àmbit universitari i no ens ha permès desenvolupar i finalitzar la implantació d'aquests estudis com nosaltres havíem planificat i desitjat des d'un principi, com per exemple disposar hores d'ara d'un nou edifici de la Facultat de Ciències de la Salut. Serà a finals d'aquest curs quan l'UGI té prevista la finalització de la primera fase d'aquesta facultat i serà també dintre d'aquest curs quan impulsarem la licitació i la construcció de la segona fase per concloure definitivament la seva construcció. Es tracta d'una fita molt esperada i que ara, encara que llunyana, comença a veure's més a prop. La implantació dels estudis de salut, s'ha de dir, ha sigut possible gràcies a la implicació dels professionals de l'àmbit sanitari i a l'ajuda dels centres hospitalaris públics de Castelló. També en l'àmbit docent tenim per davant el repte de superar l'avaluació dels nostres títols de grau, en la qual cosa la nostra oferta educativa, que està composta a l'actualitat per 31 graus, 46 màsters universitaris i 10 programes de doctorat, ens situarà com una universitat plenament consolidada en pràcticament tots els àmbits del coneixement. Durant aquest curs 2015-16 ja hem aconseguit la renovació de l'acreditació del 100% dels títols que sotmetien a l'avaluació. També tenim per davant el repte d'inaugurar amb l'Ajuntament de Castelló l'edifici de l'antiga delegació d'Hisenda a la capital de la Plana, cosa que esperem fer a principis del nou any. Un contenidor multifuncional que haurà de transformar de nou la vida cultural de Castelló, ajudant-nos a projectar-nos encara més en la societat, ampliant la nostra oferta cultural, però també la formativa, sobretot en llengües i noves tecnologies. Si volem una universitat Jaume I més propera a la societat, ho hem de fer també físicament. Així, tenim que fer front a millores en la connexió i accés al nostre campus. Necessitem, en aquest cas, l'ajuda d'altres administracions, l'Ajuntament, la Diputació, la Generalitat, que aquestes concloguen les rondes de circunvalació i incloguen un nou accés al campus des del sud-oest. Però també necessitem que el tram avance per ser realment un transport metropolità que ens connecti amb la resta de municipis de la Plana. I sobretot necessitem, i és urgent, que resolguin les comunicacions ferroviàries amb els municipis del sud, amb un restabliment del servei de rodalies en condicions i no supeditat a les línies d'alta velocitat. I també restablir una nova línia que vertebre realment les comarques de la Plana Alta i el Baix Maestrat. A més, aquest curs anem a desenvolupar tot un conjunt de plans i projectes que tenen com a objectiu millorar el posicionament de la nostra universitat i fer de l'UGI una universitat encara més excel·lent en tots els seus àmbits d'actuació. Així volem desenvolupar el nostre Pla Estratègic 2018, que permetrà guiar la institució per a millorar el seu posicionament tant nacional com internacional. Treballarem per dur a terme les accions previstes en el nostre pla de multilingüisme, que pretén fer de l'UGI un campus multilingüe real, desenvolupant, òbviament, les dues llengües que volem impulsar, l'anglès i el valencià. Impulsarem també el segon pla d'igualtat que té com a objectiu avançar més encara en ser una universitat equitativa i el pla de responsabilitat social universitària que té com a finalitat establir un diàleg sincer amb tots els nostres públics i grups d'interès i respondre i donar raó de la nostra acció en tots els àmbits. També en l'àmbit de la gestió volem continuar amb l'impuls que hem donat a l'administració electrònica per facilitar totes les gestions de manera telemàtica, sense que això afecti a la nostra percepció
com una universitat propera i també a l'àmbit de la transparència en la que col·laborarem amb les polítiques de la Generalitat Valenciana, de manera que totes les nostres dades i actuacions puguen ser públiques i estiguen a l'abast de la ciutadania. En el camp de la gestió vull destacar l'esforç realitzat des de la migració al Núvol amb nous servidors externs llogats que ens permetran avançar en el nostre compromís amb l'eficiència a la que estem obligats com a gestor públic. Us he parlat d'alguns dels reptes que com a Universitat Jaume I haurem de superar al llarg dels propers cursos, però vull parlar-vos també d'altres reptes i qüestions que ens afecten a les 5 universitats públiques i que haurem d'afrontar de manera conjunta com a sistema universitari públic valencià. El primer repte és la necessitat imperiosa d'avançar de manera real i definitiva cap a una economia basada en el coneixement. Ja des de l'inici de la crisi que ens envolta venim reivindicant la necessitat d'invertir, que no gastar, en nou coneixement, sabent que aquesta inversió generaria nous sectors productius vinculats a les noves tecnologies, més competitivitat, llocs de treball més qualificats i millor retribuïts, una erradicació de l'ocupació precària i major benestar individual i social. Però en compte d'això s'ha volgut anar, i continuem anant, fonamentalment en polítiques de l'Estat, en el sentit oposat. Fins i tot, diria jo, contravenint informes i estudis que s'advertien de la necessari increment d'inversió en recerca i de la insuficient despesa destinada a investigació. Espanya dedica ara només un 1,24% del PIB a investigació, front al 2% que de mitjana destina la Unió Europea dels 28, o percentatges superiors que destinen països més avançats als que sempre hem volgut, almenys de boquilla, emular, com França, que dedica el 2,2%, Alemanya, el 2,8%, o Finlàndia, el 4%, per exemple. Era Santiago Ramón y Cajal, davant la crisi per la que passava Espanya a finals del segle XIX, al 1898, el que manifestava: «Hay que crear ciencia original en todos los órdenes del pensamiento, filosofía, matemáticas, química, biología, sociología. Tras la ciencia original vendrá la aplicación industrial de los principios científicos, pues siempre brota al lado del hecho nuevo la explotación del mismo, es decir, la aplicación al aumento y a la comodidad de la vida». Si en temps de Ramón y Cajal ja hi era ben clar que produir ciència original constituïa una de les claus per mantenir com a Estat una posició de privilegi i de societat avançada, en estos temps en els que les noves tecnologies i les tecnologies de la comunicació envaeixen tots els camps i fins i tot les relacions socials i personals, la producció de ciència original, siga bàsica o aplicada, bona ciència, és moltíssim més necessària que aleshores. Des que es va iniciar la crisi, la inversió en investigació estatal pública i privada ha caigut quasi un 40% des de 2010. En contraposició, 18 estats membres de la Unió Europea, entre ells Alemanya i França, varen aconseguir augmentar o mantenir les seues inversions malgrat les fortes restriccions econòmiques i financeres en els seus comptes públics. Per què sempre anem en la direcció oposada? L'epíleg del resum executiu de l'informe CID 2015, que parla de la contribució de les universitats espanyoles al desenvolupament i que va ser presentat fa uns dies, adverteix del següent: l'impacte de la crisi en la universitat espanyola ha sigut i és d'una importància molt notòria. No existeixen precedents en aquestes darreres dècades d'un impacte d'aquestes característiques tan perllongat en el temps. I afegís, podrem segurament parlar molt prompte de la dècada perduda del sistema universitari espanyol. I finalitza reclamant que les administracions públiques competents, tant a nivell estatal com autonòmic, prioritzen el suport públic a les nostres institucions universitàries, aportant més recursos i dotant d'un marc legislatiu que els doni més autonomia, com la millor garantia per aconseguir
un creixement sostingut a llarg termini de l'economia i un major benestar en el conjunt dels ciutadans. I quan parlem de recursos, no només ens referim als econòmics, sinó també i sobretot als humans, ja que el capital humà és un dels problemes més importants al que s'enfronten les universitats. Els experts, davant aquesta situació d'estancament de plantilles, docents, investigadores, aconsellen actuar d'immediat i denuncien l'envelliment de les plantilles. Espanya és un dels 8 països europeus amb el professorat més envellit, fonamentalment com a conseqüència de l'aplicació de la taxa de reposició. I és que el 45% del professorat universitari es troba per damunt dels 50 anys, mentre que el Regne Unit és el 40%, a França el 37% i a Alemanya el 24%. Una dada més. En el cas de les figures de catedràtic d'universitat, en el curs 2014-2015, quasi la meitat, el 46%, superaven els 60 anys. Per tant, hem de reivindicar un any més un canvi legislatiu que ha de possibilitar l'estabilització i promoció del professorat jove amb talent, si volem mantenir la competitivitat dels nostres grups de recerca. Tot i que la taxa de reposició per a l'any 2016 ha estat del 100% i que s'ha obert la via de promoció interna per a l'accés al cos de catedràtics d'universitat, la situació és insostenible en el conjunt del sistema universitari públic valencià, i en particular en l'UGI, una universitat jove amb un reduït nombre de jubilacions i amb implantació de nous estudis. Si bé la resolució d'aquesta situació, evidentment, requereix una modificació legislativa a nivell estatal, esperem comptar amb el recolzament de la Generalitat Valenciana, sobretot pel que fa a la reivindicació de no incloure les places de professorat contractat doctor, que és PDI en contracte laboral i, per tant, de competència autonòmica en la taxa de reposició d'efectius de funcionaris. A més, tota aquesta situació ha propiciat l'increment de places contractuals inestables. Front a les de funcionari, fent més palesa encara la necessitat d'un conveni col·lectiu que regule la situació laboral precària d'aquestes places. Conveni que en l'actualitat no existeix, tot i que, vull reconèixer-ho així, la Conselleria d'Educació, davant aquesta situació, ha sigut sensible a aquest problema i va convocar, de fet, fa 2 mesos, la constitució d'una mesa negociadora del personal laboral de les universitats. Reclamem la urgència d'intentar negociar el més aviat possible, però amb les majors de les garanties per a les parts implicades, sindicats, universitats, i treballadors i la pròpia Generalitat Valenciana. Un acord que doni resposta als problemes del PDI de les universitats en els seus diferents col·lectius i categories. I mentre s'arribi a aquest conveni laboral tan necessari, sol·licitem ja que la Generalitat Valenciana contempli en la llei de pressupostos de la Generalitat per al 2017 o en les seues lleis d'acompanyament mesures en les que poder incentivar aquest col·lectiu i reconèixer la seva productivitat, dedicació i bon treball. Un col·lectiu molt productiu, però que, curiosament, té una feblesa enorme. Junt amb la revisió de la inversió en investigació i l'establiment de polítiques que afavorisquen la consolidació i promoció del talent a les universitats, necessitem també de manera urgent un bon marc de finançament per a les universitats públiques valencianes. Amb un pla plurianual de finançament 2010-2017 que podien qualificar de no nat, perquè no ha nascut, que no s'ha arribat a aplicar en el seu període de vigència, amb una retallada que venim arrossegant des de 2013 de més de 105 milions d'euros any en la subvenció ordinària de les universitats públiques valencianes, ens hem situat en uns nivells de finançament de fa 10 anys, com si estiguérem al 2006. Hem perdut una dècada, amb l'agravant d'un deute històric que queda per satisfer i uns drets retributius d'obligar compliment per normatives externes, estatals
o autonòmiques i d'una elevada quantia que no es contemplen en aquesta subvenció i que obligatòriament les universitats hem de satisfer. Junt a aquest marc financer que voldríem que es concreti, bé en un pla de finançament, bé en una llei valenciana d'universitats, us demanem, president, que en el pressupost de 2017 atengueu les necessitats de les universitats i, en particular, que atengueu també l'acord de desembre de 2014 entre les universitats públiques valencianes i la Generalitat Valenciana per resoldre el litigi del deute històric o deute antic. Un conveni ben complex, però que representa un acord no sols entre les universitats públiques valencianes i la Generalitat Valenciana, sinó també un acord entre les pròpies universitats. Demanem al govern valencià el compliment d'aquest conveni signat pel que fa al calendari de pagaments acordats, que permetrà a cada una de les 5 universitats impulsar accions o atendre inversions molts anys aturades o endarrerides, i que en el cas particular nostre, en el cas particular de la Universitat Jaume I, ens ha de permetre concloure, per exemple, com deia, la primera fase de la nova Facultat de Ciències de la Salut. Som conscients de les dificultats financeres i econòmiques per les que travessa la nostra comunitat, però la Generalitat Valenciana té que entendre que el sistema públic valencià d'universitats necessita més finançament i no pot caure en l'errada de pensar que en complir amb el conveni ja està la solució. No, a complir amb allò signat en desembre de 2014 no és la solució, és una obligació. La solució de futur, la verdadera solució de futur, passa per restaurar el finançament del sistema universitari públic valencià als nivells anteriors a 2012, mitjançant un pla de finançament o una llei de finançament que restablisca allò perdut i que adequi la subvenció de la Generalitat Valenciana a les universitats, a l'importantíssim paper que aquestes tenen que jugar en el desenvolupament d'un nou model econòmic, productiu i social basat en aquest coneixement. I és que, president, les universitats públiques valencianes juntes, el sistema universitari públic valencià unit, són una part importantíssima de la solució que necessita la comunitat valenciana per al futur. El sistema universitari, a més d'acomplir amb les seues missions, té un paper fonamental en la societat, que és el d'actuar com a ascensor social per a aquelles persones que tenen capacitat per al treball i talent per a l'estudi. Resulta clar que l'increment dels preus públics de les matrícules universitàries han dificultat i continuen fent-ho l'accés de moltes famílies als estudis universitaris i, per tant, suposa tancar-los una finestra d'oportunitats, una situació que resulta, a més, injusta, ja que hi ha importants greuges comparatius entre estudiants de diferents autonomies. Es produeix, curiosament, el contrasentit de que dintre d'Europa aspirem a tindre una certa uniformitat i harmonia entre els països que conformem aquesta Unió Europea. I, en canvi, impulsem des de l'Estat, en connivència de vegades en les autonomies, polítiques que trenquen aquesta uniformitat i equilibri en els territoris de l'Estat espanyol, almenys en un àmbit tan essencial com són els preus públics de les matrícules universitàries. Des de les universitats públiques valencianes hem vingut reclamant a la Generalitat Valenciana una davallada de les matrícules fins als nivells anteriors a 2012. Una acció que no hauria de vincular-se a la subvenció ordinària de les universitats valencianes per tal de no minvar la seva qualitat i que hauria d'anar lligada a una política de beques que fera possible el que pregona l'actual govern valencià, que cap estudiant deixi d'accedir a la universitat pública per raons econòmiques. Agraïm i vull reconèixer l'esforç realitzat per la Conselleria d'Educació pel que fa al nou decret de beques, que ha incrementat el pressupost de les beques en vora 6 milions, establint les noves beques salaris i mantenint una reivindicació antiga que la nota mínima d'accés a les ajudes fora un 5. Sabem de les dificultats financeres de la Generalitat Valenciana, però fem una crida per establir en els propers exercicis econòmics una convergència cap a uns preus públics més justos i igualitaris.
uns preus que en el cas de la nostra comunitat van ser incrementats per l'anterior govern valencià en el curs 2012-13 en un quasi 35% els estudis de grau i màsters habilitants per a una professió i en un 94% els estudis de màster no habilitants, quan en altres comunitats autònomes els preus públics apenes van augmentar, amb independència de qui governarà. I no obstant l'anterior, les 5 universitats públiques valencianes són conscients de les dificultats econòmiques i financeres per les que travessa la nostra comunitat, fruit d'un finançament deficient que impossibilita atendre de manera adequada els serveis generals bàsics, com sanitat, educació, assistència social, afectant directament, òbviament, el sistema universitari públic valencià. Des d'ací, president, us reiterem el suport de les universitats públiques valencianes en la reivindicació d'un finançament més just per la comunitat, així com el nostre compromís, el de les 5 universitats públiques valencianes, en relació a la defensa dels interessos dels estudiants de les universitats públiques, pel que fa a la distribució de beques o a la regulació de les pràctiques universitàries als col·legis i als hospitals públics. Una defensa que té, com no, com a finalitat preservar per damunt de tot el sistema públic universitari valencià. En aquesta mateixa defensa, ho sabeu, president, d'allò públic, se situa tot el treball que les 5 universitats hem estat realitzant per recuperar el nostre servei de radiotelevisió, que volem que siga públic, que volem que siga de qualitat i que volem que siga en valencià i que esperem siga una realitat ben pront. No vull concloure la meva intervenció sense felicitar el secretari general per l'excel·lent exercici de síntesi, de concreció, que ha fet per a mostrar tot allò que ha realitzat la nostra comunitat universitària durant el passat curs. També vull felicitar el professor Juan José Ferrer Maestro, catedràtic d'Història Antiga, per l'excel·lent lliçó inaugural que ens ha regalat i en la que hem pogut veure com la història del progrés humà està intrínsecament lligada al desenvolupament del coneixement. Gràcies, Juanjo, pel teu compromís amb la nostra institució i per ensenyar-nos a entendre i ser relacions de força i poder dintre de les comunitats, aquelles petites, i com l'adquisició de coneixement, curiosament, fa de les persones i dels pobles individus i societats més avançades, però no necessàriament més justes. Només una societat construïda sobre el coneixement, però fonamentalment també construïda sobre els valors, anomenat solidaritat, a de la cortina, l'altre dia anomenava hospitalitat. Dic que només una societat construïda també sobre els valors podrà generar progrés i erradicar allò tan perillós que és la desigualtat. Necessitem, per tant, formar ciutadans, bons ciutadans, amb valors. I hi ha un valor que és la consciència. El vaig nomenar l'altre dia. El poeta Antonio Machado proclamava el dret del poble a la consciència i per significar la seva importància afegia la consciència anterior a l'alfabeto i al pan. Per això les universitats i especialment les públiques tenim davant de nosaltres el repte de garantir la igualtat d'oportunitats per al desenvolupament dels nostres conciutadans, oferint-los oportunitats de formació superior, d'investigació i, òbviament, en valors. Un exemple viu d'aquest compromís universitari són els doctors i doctores, i especialment els que han rebut avui el Premi Extraordinari del Doctorat, els que vull felicitar de manera ben especial. També vull, en nom de la universitat, donar la benvinguda als nous estudiants. De veritat, gràcies per confiar en nosaltres. La vostra formació universitària, bé siga d'estudis de grau, màster o doctorat, i també per creure que la formació universitària us farà créixer i progressar. Recordeu sempre el lema d'aquesta universitat, Sapientia sola libertas est. Aprofiteu les oportunitats que s'us presenten i treballeu sempre per guanyar-vos la vostra llibertat a través del coneixement, a través de la saviesa. I acaba. El físic espanyol José Ignacio Cirac, Premi Príncep d'Astúries,
científic de reconegut prestigi a nivell mundial pels seus treballs en computació quàntica, en les paraules d'agraïment de l'acte de la seva investidura com a doctor honoris causa en la Universitat Politècnica de València, va finalitzar agraint als seus pares per haver-li donat la millor de les herències possibles, els estudis i l'educació. Això ho deia una persona intel·ligent que ha practicat la cultura de l'estudi i de l'esforç i que en aquests moments es troba al cim del reconeixement científic i, per tant, crec que caldrà donar-li algun crèdit. Doncs bé, fent una translació de l'àmbit individual i personal a l'àmbit d'allò col·lectiu i social, la millor herència i patrimoni que podem donar a les joves generacions és la seva educació i, en el cas que ens ocupa, la possibilitat de formar-se professionalment i com a ciutadans. Fa 25 anys, Luigi va iniciar un camí, una singladura, un viatge. Hem treballat aquests 25 anys per aquest somni, enlairar els nostres joves, i ara que hi som ací, veiem que encara queda molt de camí per recórrer, que hi ha altres illes on anar, tal volta aquestes columbretes del nostre cartell d'inici de curs, o tal vegada altres illes més llunyanes i més prometedores per explorar. Anem-hi, enfilem rumb cap a d'elles tots junts. Aquest és el nou compromís de Luigi amb la societat de Castelló i amb la societat valenciana, enlairar les noves generacions en el nou curs que comença i també en els següents 25 anys que ens queda per viure. Moltes gràcies per la vostra atenció. Té la paraula el molt honorable president de la Generalitat Valenciana, el senyor Ximo Puig i Ferrer. Magnífic rector de la Universitat Jaume I, president de les Corts, alcaldessa, rectors de totes les universitats valencianes, conseller d'Educació, delegada del Govern, secretari de la Mesa de les Corts, president de l'Acadèmia, benvolgut i estimat professor Juan José Ferrer, maestro, enhorabona per la seva lliçó magistral, que ha estat extraordinàriament inspiradora. Efectivament, com deia el rector, creixement i redistribució no sempre van junts i una societat justa exigeix que siguin dos cares d'una mateixa moneda. Membres tots de la comunitat universitària, guardonats, senyores i senyors, un any més, les universitats valencianes obrin les seues portes per donar inici a un nou curs acadèmic. Un curs on l'esforç, la satisfacció i l'emoció estaran present en els seus alumnes i en els seus docents. És fonamental que, abans de res, ens dirigim als qui són objecte fonamental de la universitat, els seus estudiants. Són ells els qui, a través de les seues decisions, construeixen el seu futur, que serà el futur de tots i de totes. Cadascú dels estudiants d'esta universitat, com la resta d'estudiants de les universitats valencianes, han d'estar conscients del privilegi i la responsabilitat que suposa estar a la universitat. Per això, en dies com avui, faig meues les paraules d'Anat Aren. L'educació és el punt en el que decidim si estimem al món el suficient per assumir una responsabilitat per ell i aixina salvar-lo. Salvar-lo de la ruïna, que de no ser per la renovació, que de no ser per l'arribada dels joves, seria inevitable. En vosaltres, per tant, situem el nostre futur i per això ens comprometem a garantir el vostre present. Senyores i senyors, durant els darrers mesos he tingut l'honor d'acompanyar-los, senyor rector, en nombroses ocasions amb motiu de la celebració del 25 aniversari de la Universitat Jaume I.
Vaig tindre la sort de veure néixer aquesta institució i de veure com en aquests 25 anys s'ha convertit en una institució acadèmica de prestigi apuntalada sobre l'excel·lència i sentidament identificada sempre des del primer moment amb el seu territori. Reconèixer la dimensió històrica de la UGI encara necessitarà de temps i perspectiva per tal de fer-li plena justícia. Només cal afegir a hores d'ara, pel seu origen més recent, el treball del Parc Científic, Tecnològic i Empresarial de la Universitat, en el que resideix 165 empreses i que ha aconseguit en 2015 produir prop de 63 milions d'euros. A més de ser un dels motors de l'economia de la ciutat castellonenca, a més de ser allò millor que li ha passat a aquesta ciutat i a aquestes comarques en el segle XX, la UGI ha jugat un paper fonamental com a element de connexió i vertebració territorial, escurçant les distàncies físiques i simbòliques amb la resta de la comunitat, amb la resta del país dels valencians. I vull aprofitar aquesta intervenció per a insistir en una reivindicació que, com deia bé el rector, afecta a la UGI, afecta a Castelló, afecta a València, afecta a totes aquestes terres. Volem exigir-li una vegada més al Ministeri de Foment que recupere quan abans el servei de la línia de Rodalies C6 de València a Castelló, afectat per les obres del tercer fil. Li exigim també que garantisca la devolució del cost del bitllet en el retall superior a 30 minuts, com s'ha fet en altres territoris. I exigim que es reforci els autobusos per no perdre les freqüències. És una primera part del que hi ha que fer. També cap al nord, com deia bé el rector, i també vull aprofitar avui l'ocasió per tal de reivindicar una vegada més per a la gestió de la Generalitat Valenciana les Rodalies. I aquesta activitat permanent de la UGI, a la que em referia, aquest dinamisme, aquesta iniciativa, es pot extrapolar al conjunt del sistema universitari valencià. La comunitat valenciana té en les seues universitats els instruments fonamentals del seu futur. La recerca, la capacitació i la innovació són els elements que defineixen, conformen l'essència de les societats avançades al segle XXI. La recerca valenciana seria un 40% menys pobra sense la seva recerca universitària. Per cert, a pesar de l'infrafinançament, a pesar de les nostres dificultats, les nostres universitats tenen un percentatge dels més alts de les comunitats autònomes d'Espanya. Perquè, i en aquest aspecte vull ser clar, sense recerca no hi ha universitat. Sense investigació pot hi haver centres educatius, però no hi ha universitat. I com ens ha demostrat l'estudi de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques sobre l'impacte de les universitats a la nostra economia, entre 2000 i 2013, el 20% del creixement econòmic valencià va tindre el seu origen en els nous fluxos de capital humà i tecnològic procedent de les nostres universitats. Fins i tot, les dificultats originades per la crisi econòmica no han impedit que la productivitat del sistema universitari públic valencià se situara un 11% per damunt de la mitjana de les universitats espanyoles. La societat valenciana rep 2,6 euros per cada euro invertit en la formació universitària. Però, efectivament, l'autosatisfacció no ajuda a res. I ho diu el rector i coincidisc absolutament. Els bons resultats mai poden ni deuen situar-nos en una àrea de confort. Els efectes de la crisi i les polítiques, al meu parer, profundament equivocades, han estat devastadores en molts aspectes. I, efectivament, són molts els reptes als que ens hem d'enfrontar. La reducció de l'alumnat, la reducció de la inversió en educació, efectivament, tot això ens situa en un escenari on el finançament universitari és fonamental. Un finançament universitari que, no ens podem enganyar, no millorarà
si no millora el marc de referència que és el finançament autonòmic dels valencians. Saben que tenim ahí un greu problema, que creix rere any, perquè aquest infrafinançament se va acumulant i estem perdent moltes oportunitats. I aquesta comunitat, la Comunitat Valenciana, que té totes les possibilitats del món, avui té 12 punts menys de renta per càpita perquè el motor públic està gripat per la falta de finançament. Una conseqüència d'això és l'acumulació del deute, el deute general de la comunitat i el deute que la Generalitat manté amb les universitats. I per això hem d'aconseguir d'una vegada per totes ser ciutadans d'un país en el que siguem tractats en igualtat, en equitat. No és possible ni un any més deixar de ser cua d'Espanya. Aixina no podem continuar. Perquè sí, benvolgut rector, la Generalitat Valenciana vol complir des del primer al darrer dels seus compromisos. I els primers en l'educació, perquè sense aquesta palanca no tenen futur. Però efectivament, quan hem de dedicar un quart dels nostres pressupostos a pagar deute, efectivament, un deute que a més s'ha produït per l'infrafinançament en una part, en la corrupció per una altra i en la mala gestió per una altra, efectivament tenim unes dificultats que hem de posar damunt de la taula i que volem estar amb vostès per tal de poder solucionar-la. Això provoca injustícies com que entre l'any 2010 i el 2014 el pressupost de les universitats, depenent directament del Ministeri d'Educació, només hagin reduït el seu pressupost un 3,5%, mentre les nostres universitats ho han fet en un 12,4%, quasi tres vegades més. I en aquest clima de profunda incertesa, no em cansaré d'agrair a les universitats públiques valencianes que hagin fet costat al govern i al conjunt de la ciutat valenciana, junt amb els empresaris, els sindicats, la societat civil, manifestant un acord unànim per un finançament just de la Comunitat Valenciana. Estos reptes als que el Consell de la Generalitat i el conjunt de la societat vol fer front necessita una resposta conjunta. Hem estat units en aquesta reivindicació, hem de continuar estant units i hem d'imbricar tots els elements de la societat. Però uno fonamental és el que li dona substància, el que li dona sostenibilitat intel·lectual, que és, sense dubte, la universitat. Creem, rectors, creem comunitat educativa universitària en què la universitat ha d'estar la protagonista d'aquesta societat del coneixement que es converteix en avantguarda perquè és necessari aquest nou horitzó d'una prosperitat social en un desenvolupament econòmic, social, equilibrat i sostenible. Perquè no podem ser tan insensibles, tan insolidaris, com per a continuar no fent cas a aquesta aportació científica del canvi climàtic que ens està perjudicant greument per al futur. El coneixement com a motor de l'activitat econòmica que contribuïsca a crear i enriquir aquest teixit empresarial, institucional, cultural i associatiu de la comunitat. Així, la Generalitat Valenciana creu profundament en les universitats i per això li demana a les universitats el treball conjunt. I ho ha fet durant aquest temps, aquests mesos passats des del nou govern, expressant confiança en les nostres universitats. Han estat els experts de la universitat, com bé deia el rector, qui ha elaborat el document base sobre el que es construirà la renovació de l'espai comunicatiu valencià i molt especialment el servei públic de la ràdio i televisió valenciana. Ha estat també des de la universitat on s'ha participat en l'elaboració del Pla Estratègic Cultural Valencià que ha impulsat el conseller de Cultura i també el Pla Estratègic de l'Esport. I ara també és la universitat qui ens està ajudant a definir la nova estratègia turística. I són les universitats les que estan presents en el Fòrum Valencià pel Corredor Mediterrani,
I són les universitats les que estan ajudant-nos dins del Consell Valencià d'Innovació a fer la nova Agència Valenciana de la Innovació, perquè és en la innovació el vaixell que ens té que deportar al port de la prosperitat, la innovació que és la necessitat per a que tinguem aquesta productivitat que ara ens allunya dels països més avançats del món. Potser diverses d'aquestes accions no formen part dels grans titulars, però són testimoni de la confiança que té el govern de la Generalitat en la universitat. Considera la comunitat universitària com un pilar imprescindible, per tant, per la reparació, la recuperació i el renaixement de la comunitat valenciana. Ho és així perquè necessitem aquesta aliança entre organitzacions socials, empresarials, sindicals. Hem de transformar la nostra economia i també la nostra acció de política social. Volem encetar junt en els sectors econòmics un procés de canvi, de transformació, que arreplegui i encoratgi les potencialitats i les bondats que té el nostre teixit productiu, però que ens impulsi a la modernització. I en aquest camí que estem recorrent junts, hem d'activar transformacions de la nostra estructura productiva i de la capacitat de competir, alimentada indubtablement pel capital humà i pel capital tecnològic. I precisament perquè tots dos, capital humà i capital tecnològic, formen part i posen les seues arrels en l'activitat universitària, és pel que l'universitat s'erigeix com una de les palanques, de les grans palanques de transformació de l'economia i de la societat valenciana. Senyores i senyors, el nostre compromís és amb les universitats valencianes, amb la comunitat universitària i molt especialment en qui són els seus protagonistes, com dia al començament, els estudiants. Este curs comença fent un primer pas avant en la igualtat d'oportunitats. Sabem que és un pas xicotet, que hem d'anar molt més enllà i anirem més enllà. Però per això este curs hem destinat ja 21,45 milions més a beques, és a dir, un 27% més que l'exercici anterior. La principal novetat són les beques salari, dotades amb 5 milions. Aquestes ajudes permetran als beneficiaris disposar d'un salari de fins a 600 euros mensuals. En segon lloc, les beques de no abandó, dedicades a cobrir l'import de la tercera i successives matrícules fins a 18 crèdits. L'objectiu és compensar l'augment de les taxes a les que s'ha fet el rector i que ens comprometem a, en la mesura de les possibilitats financeres, anar rebaixant. Aquesta és la situació. En tercer lloc, també hem doblegat l'import dedicat a les beques Erasmus, que passarà a ser de 6.000 euros. En quart lloc, hem assignat 14,3 milions d'euros a beques complementàries del Ministeri, les beques d'estudis universitaris, rebaixant a 5, com s'ha dit, la nota mínima i flexibilitzant el criteri de renda. En cinquè lloc, les beques d'excel·lència per a estudis a l'estranger han quasi duplicat la seva inversió. I per descomptat, hem mantingut l'exempció total de taxes universitàries a les dones víctimes de violència de gènere i els seus fills i filles menors de 25 anys. Vull aprofitar també avui, este moment, per reivindicar i reclamar la igualtat com una senya d'identitat del més decent del poble valencià. En definitiva, en este paquet de mesures articulades, volem fer allò que se'ns exigís justament. Se'ns exigís l'oportunitat per a totes les persones, per a tots els joves valencians, la igualtat d'oportunitats. Este reforçament sabem que no és suficient. És un reforçament de la igualtat d'oportunitats en un camí en el que estem encara lluny d'arribar. I comprenc perfectament les inquietuds de la comunitat universitària i el seu lògic desig de que se normalitzi com cal la situació financera. Estem mantenint, com saben els rectors, diferents reunions en les universitats públiques valencianes per veure de quina manera podem acompassar la situació de, si me permeten, de la situació de la UCI que viu les finances valencianes amb les angoixes que pateixen. Així anem a elaborar conjuntament aquest pla de finançament i estudiarem si cal posar-lo en
la legislació, fer una llei, per tal d'ajustar les necessitats actuals des d'aquest 2010 que mai s'ha anat complint. Les universitats necessitem un finançament estable, com la Generalitat, que ens permeta complir a les universitats i a la Generalitat adequadament en les seves funcions. A la Generalitat en el govern i a la universitat en la docència, la recerca, la transferència del coneixement. Aquest pla ha de tindre un calendari. Hem d'aplicar una governança seriosa i en això estem. Però, efectivament, aquest canvi ha d'estar lligat al canvi del model del finançament autonòmic. Això no vol dir que sigui un canvi com aquell que de vegades es planteja que mai arribarà. El canvi del finançament autonòmic arribarà sí o sí, perquè no hi ha una altra solució, perquè ja ningú pot sostindre ni un dia més la situació d'infrafinançament i d'injustícia que vivim els valencians. Als pressupostos actuals, en qualsevol cas, el govern de la Generalitat ja vol avançar línies de millora tant per al personal d'administració i serveis com per al personal docent i investigador. Per això els anuncie que incorporarem en els pressupostos de 2017 línies específiques dirigides a iniciar l'homologació de la carrera professional del PAS i al reconeixement dels quinquennis de docència i els sexennis de recerca al PDI laboral, així com també els acords que es vagin plasmant en aquest procés de negociació del conveni col·lectiu que s'inicia la setmana pròxima. Senyores i senyors, acaba aquest solemne acte d'inici d'un nou curs acadèmic a la Comunitat Valenciana fent meues les paraules de Jacques Delors. Més que mai, la funció essencial de l'educació és conferir a tots els éssers humans la llibertat de pensament, la llibertat de judici, de sentiments i d'imaginació que necessiten perquè els seus talents aconseguisquen la plenitud i seguir sent artífecs, en la mesura d'allò possible, de la seva destinació. Deixen-me, abans de finalitzar, expressar de bell nou la meva sincera felicitació a tots els que heu fet possible aquests 25 anys d'UGI. L'enhorabona a tots els professors, als alumnes que han passat per ací, perquè entre tots heu fet possible una terra dels valencians, una comunitat valenciana, una ciutat valenciana, molt millor de lo que era fa 25 anys. Moltes gràcies. 5 milions de valencians compten en les universitats valencianes com una palanca fonamental per tal de reeixir, per aquest nou renaixement que ens dona prosperitat social ben situat en els valors de la igualtat, la llibertat i la fraternitat. Moltes gràcies. En nom de Sa Majestat el Rei, declare inaugurat el curs acadèmic 2016-2017 a les universitats de la Comunitat Valenciana. Alma mater florea,
Esclosa la sessió.